Som la Judit i en Joan Manel i us presentem la segona sessió per parelles. Comencem amb un petit escalfament amb un parell d'exercicis. Consta de 7 exercicis que els farem en dues o tres sèries de 30 segons o un minut, depenent del vostre nivell físic. Calma, farem uns quants estiraments, també per parelles.
per parelles. Esperem que us hagi agradat. Disfruteu-la. Fins a la propera.